Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. L'enderroc celebra 200 números repassant la història musical de l'últim mig segle. La revista musical Enderroc arriba aquest juny al número 200. Una fita que celebren amb una edició especial que repassa els 200 moments claus de la música en català dels últims 50 anys i que inclou el DVD amb el concert de Lluís Llach al camp del Barça el 1985. El grup Enderroc és la primera editorial musical dels Països Catalans. Es va crear l'any 1993 per tal d'editar Enderroc, la primera revista de rock en català. Des d'aleshores, Enderroc és una publicació de referència i ha estat guardonada amb el Premi Nacional de Catalunya 2004 de la Generalitat de Catalunya per la seva aposta en l'àmbit musical i juvenil en català. Actualment, les capçaleres editades pel grup Enderroc són Enderroc, Sons de la Mediterrània, Jazz i 440 Clàssica.